¿Y esto qué es, Iker? ¿Qué, la bata? Sí, pues métela, a ver. Vale, ¿y esto? La agenda, muy bien, a ver. Repàs de motxilles perquè no falti de res i molta il·lusió per retrobar-se amb els companys després de més de 2 mesos de vacances. Així han viscut aquests germans el primer matí d'escola, una situació que s'ha repetit a moltes llars de Barcelona. Mira! Mira que mamada! Les ha costado. Un poquito así que se han quedado medio dormidos, no querían, pero les hemos animado y con aquello de que van a ver los compañeros, pues ya se han espabilado. Més de 900 centres educatius han rebut els prop de 233.000 alumnes d'educació infantil, primària, secundària, batxillerat, formació professional i educació especial. I perquè aquests alumnes puguin gaudir d'unes bones condicions, durant l'estiu s'han fet obres de millora a 121 equipaments educatius de la ciutat. Encara hi ha 4 escoles que estan ubicades a mòduls prefabricats, però des del consistori es treballa per accelerar la construcció dels edificis. La resta de centres que queden en barracons o en mòduls prefabricats estaran tots en via de solució i trasllat a edificis definitius el 2016. Una de les novetats d'aquest curs és l'augment de l'ajut individual per a beques menjador, que passa de 5 a 6 euros i que garanteix la cobertura total del cost del servei de menjador en els casos de necessitat extrema.